Veus, la primera pregunta que fa, CRM què és? És que és... No, però molta gent diu, què és un CRM? Clar, un CRM és Customer Relationship Manager. I llavors hi ha algú que diu, no, no, és contact. Perquè clar, jo a lo millor tinc un professor que és proveïdor meu, si amb ell, o un proveïdor, o un partner, o me relaciono amb gent, no? Al final són contactes. Com els teniu vosaltres? Per exemple, la gent que s'apropa als TIC, on els tiqueu? Una taula, però. Una taula i allà. I allà. Bueno, doncs, des d'aquí us oferim Village perquè ho utilitzeu vosaltres a nivell de TIC, diguéssim, com a eina vostra. ¿Vale? Per fer això, hem de firmar un conveni, perquè evidentment no us cobrem, però us demanem alguna cosa a canvi, que és molt senzill, eh? una visibilitat pràcticament mínima, és un conveni, no és un contracte, amb la qual però que sapiguem qui sou, què fareu i també sapiguer per què ho fareu servir. No? Això és part del conveni. A part, si, com ha explicat el Santi abans, si veneu llicències de Village, doncs teniu una comissió o un descompte als vostres clients, vosaltres decidiu. Si hi ha algun formador, el formador s'ha de guanyar la vida formant. Nosaltres creiem que el tema de la comissió per una eina pot ser interessant, però clar, veureu que aquesta eina són 12 euros al mes, per molta comissió que jo et doni. Més val que t'acomvidi l'emprenedor a dinar, potser, no? que guanyaràs, sortiràs guanyant. Ara, si ja començo a tindre 5 usuaris, etcètera, etcètera, home, ja comença a ser interessant. Però vull dir que el concepte comissió, així com ho penso, té un preu una mica més elevat, nosaltres preferim o entenem que és més interessant dir, escolta, si jo et faig la formació, tindràs un descompte. Dit això, el títol que a nosaltres ens agrada posar títols així una mica cridaners, com gestionar el meu micronegoci, com si fos una multinacional. Aquesta és una mica la filosofia nostra. Què tenen molts emprenedors quan s'apropen a vosaltres? Quines eines fan servir per fer factures, per exemple? Excel, Conta Plus, Zoho, hi ha una cosa que es diu Zoho, que és gratis. Factura directa, que també és gratis. I també n'hi ha que diuen, no, jo per no sé què faig servir això, però si tinc un client important, com no vull que es vegi, ho imprimeixo, ho modifico amb el Photoshop, no sé, t'expliquen unes històries que al final es diuen, escolta, quant temps dediques amb això? La idea és que nosaltres hem fet un càlcul mitjà de tots els clients que tenim ara, que són uns 500, li preguntem què fan servir, la mitja del que se gastarien són 174 euros. La mitja, si ho tinguessin que pagar. Està bé per sortir del pas, però ningú ha calculat quant temps costa si m'oblido d'algú que no estava a cap d'aquestes aplicacions, el cost que tinc de traspassar les dades d'un costat a l'altre, o, per exemple, no tindre la informació tan real. O sigui, si jo ja sapigués si un client m'ha pagat o no, mirant, què miro? Factura directa no m'ho diu. Vale? I si, a més, amb aquell client resulta que li estic fent una oferta nova i té un risc d'impagat, tampoc no m'ho diu. Per això nosaltres diem que Village és tot a nou. Tot el que pugui fer per gestionar el meu negoci ho tinc aquí. I què vol dir tot a nou? Perquè aquí és on ve la pregunta... Què és això? Coses del directe. Sembla que hauré de passar en PowerPoint millor. Aquesta és la d'ells. Abans ho hem passat a PDF, però em sembla que per aquí està millor. Teniu aquesta web, si entreu veureu que hi ha una caràtula, explica les condicions, village.es/digital. Podríem arribar a fer una web inclús per cada un de vosaltres, si volguéssiu, una landing, no?, que li diem nosaltres. Doncs imagina't que vosaltres feu un curs i us interessa donar-lo a conèixer, i no teniu espai, no sé, m'ho invento, perquè no sé com teniu la part vostra de back office, però podríem arribar a fer-ho. De moment tenim aquí i expliquem les condicions. Bàsicament és, si jo tinc una nova empresa de menys de 6 mesos, 9 mesos gratis, amb qualsevol pla anual. Pla anual vol dir que em pagaràs 3. O sigui, jo ara te cobro 3 mesos, però te deixo tot un any. Si m'adono d'alta, i encara que tingui l'empresa feta, tinc 2 mesos gratis, igual que OpenShop, fet exactament el mateix, i el 30% de descompte quan s'acabin aquests 2 mesos.
a l'usuari que escolleixi, perquè diu, no, és que nosaltres som 5 usuaris, bla, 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 cada un que es faci els càlculs, que li siguin interessants, però 2 mesos de provar, si ara entreu a Village, veureu que són 15 dies. Vale? Pues 2 mesos gratis està bé. Com s'entra a Village? Jo quan entro a Village, Punès, o vaig entrar jo a... Vale, si entro a iDigital... Ah, no sé escriure el nom de l'empresa. Si us fixeu aquí, és molt, molt directe, perquè m'està dient prova-ho gratis, no? I si us fixeu aquí al codi promocional, jo com ja sé que la gent és una mica... s'oblida a vegades, ja li surt automàtic, si ve des d'iDigital. O sigui que no perdreu cap contacte. Clar, aquí han fet un genèric, clar, no sabem d'on ve. O sigui, si vosaltres voleu tindre constància de quants han vingut a través vostre, hauríem de tindre un codi personalitzat per cada un de vosaltres. El genèric i digital, però si tu em dius, escolta, a Tarragona volem posar un cap Tarragona, pues, per saber els que venen teus, pues, també ho podem fer. És una mica el que ha explicat el Santi d'afiliados, però nosaltres ho fem a través de conveni. Quan jo em toqui d'alta, m'enviarà un codi, que jo ara no ho faig perquè jo estic donat d'alta, però aquí ja us podeu donar d'alta vosaltres mateixos, ja veureu que el codi que us l'envia immediatament, teniu 15 dies ja des del primer moment. Us demana de quin sector sou, etcètera, etcètera. I aquí hi ha uns botons que també ho puc fer a través de LinkedIn, o sigui, del meu perfil de LinkedIn, del meu perfil de Google Plus o de Twitter. Ja no cal que me'n recordi del password, ja. Ell mateix ja em diu, si tu ja t'identifiques amb Google, jo ja sé qui ets i et deixo entrar. Jo tota la part pràctica que us ensenyaré ja és amb un usuari que no us puc dir quin és, perquè és un usuari de demo que tinc jo i si me'l començava a tocar em estiraran de les orelles els informàtics. Vale? I ja entraríem així, ja tinc una pantalla que ja m'està dient com configurar el meu negoci, m'està dient com crear el meu primer client, m'està dient com crear la meva primera factura, com exportar la meva factura PDF, ja tinc coses molt d'entrar i ja estic utilitzant l'eina. De fet, la nostra filosofia és que en 30 segons saps fer una factura, si no, hi ha alguna cosa que hem fet malament. Segueixo amb la presentació. Això ho vaig deixant aquí a la retina. I què és tot amunt? Tot amunt vol dir, jo m'agrada explicar que començo facturant, si sóc un negoci com Deumana, he de començar facturant, si començo per altres parts, aquí m'he equivocat potser. Començo facturant, què puc facturar? Doncs puc facturar productes, no? Com és la botiga virtual, jo venc productes i llavors haig de tindre gestió d'estocs, gestió de talles, colors, famílies, bueno, el que ens han explicat abans, molt, bueno, 99% similar a el que està a Village, amb una diferència que ja jo faig compres. Els meus proveïdors m'envien albarans, jo he de veure quins fabricants tinc, que a Village, diguéssim, està la part de venda, la part de compra no hi és, no? O, bueno, no està tan desenvolupada. O puc facturar serveis, perquè estic fent projectes, amb la qual cosa he de saber les hores que li estic dedicant per saber si aquell projecte és més rentable o no. Doncs hi ha una gestió de projectes. I, a més, hi ha gestió documental, perquè segurament els projectes, o inclús les factures, o inclús els estocs, hi ha documents que a mi m'interessa arxivar. I la part de CRM, que és per on he començat jo, què és la part del CRM? Doncs és tots els contactes que jo genero en tot aquest cicle. Des de proveïdors, clients, partners, estudiants, professors, bla, bla, bla. I, de fet, és el centre del nostre programa. Després ho veureu. I la part que està a dalt de tot és la part de quadres de comandament. La gràcia de tot el tema és que sigui molt fàcil de treure informació. Perquè si jo dic que això està al núvol, és precisament perquè està en temps real. Si jo dic que això puc treure informació en temps real, és perquè puc decidir coses en aquell mateix moment. O si perdo l'ordinador, no perdo res, per exemple. No?
oportunitat. He visitat no sé quants clients, ja, però compraran o no? Home, això depèn. No, depèn, no. Ja veurem el cicle, que és un tema de gestió. Doncs ells, aquest curs, és a través de la formació bonificada i l'empresa... You are the only participant in the conference. Factures o t'has oblidat de fer el seguiment d'un pressupost? No sé si l'any que ve estiràs, no? I potser donaran un premi a la bona comptabilitat, però potser no vendrà res. Tenim 5 principis bàsics, per això dic que són bastant diferencials. El primer és la seguretat. Tot el tema de núvol, la gent és el primer que et pregunta i això qui ho té i on està i què passa si pots portar. O sigui, des de qualsevol lloc tu te pots emportar els clients, els contactes, les factures. O sigui, si Village, per el que sigui, demà no hi és, cosa que seria bastant improbable, m'ho puc endur tot. O sigui, ho puc fer, a més, cada dia. Si no em fio de Village, doncs ho faig cada dia i ja està. Nosaltres som partners d'IBM, vol dir que tots els servidors estan als sistemes d'IBM, són partners seu, han passat unes auditories de seguretat, etcètera, etcètera. I aquí acabem ràpid dient, mira, mira't la web d'IBM, tots els antivirus, antifirewalls, bla, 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 que té, i s'ha acabat. Segon, tot amunt. Vol dir que nosaltres anem afegint coses, de moment sense cost, perquè volem que l'emprenedor o que el comerciant o que la pime que està treballant ho tingui tot a la mà. No tingui que tindre 30 eines. Evidentment, si un diu, jo és que soc arquitecte, necessito el CAD, això no ho tindrem. Però que si tu fas un pla no li envies a un client, doncs potser Village pot ser un bon element per fer el seguiment. Que sigui molt fàcil d'utilitzar. Ja veureu que les pantalles aquí, quan comenceu a tocar-les, direu, ho entenc tot. I no soc comptable i ho entenc. I no soc fiscalista i ho entenc. I no soc enginyer i entenc el projecte. O sigui, està fet perquè sigui molt fàcil, perquè sigui entrar i començar a utilitzar i que sigui molt econòmic. Jo aquí us deixo uns flyers. Us he portat dues coses. El material físic no en solem tindre gaire. De fet, ara això ho tenim perquè estem fent una altra cosa. Per un costat està en català i l'altre en castellà. No se'ls quedeu vosaltres tots. I després també els flyers. Els flyers veureu que el preu és diferent, posa 9 euros, perquè aquí ja està el descompte aplicat. O sigui, vosaltres quan el vengueu no el vendreu a 12, el vendreu a 9. Llavors ja està preparat. Aquí hi ha un espai per posar el sello vostre, si li voleu posar el sello vostre perquè sàpiguin d'on ho han agafat. Si algú vol més, aquests els heu portat perquè els ho endugueu vosaltres. No... O sigui, agafeu uns quants i si algú en volgués més, li fem arribar. O sigui, d'aquí sí que barra lliure. En format digital també ho tenim. Perquè dius, ara m'emportaré el que sigui, no vull anar carregat, us ho podem enviar també. I la part diferencial nostra és l'atenció. Som una pime, amb la qual cosa intentem donar el màxim d'ajuda possible. Tenim un portal que és nou, que és d'ajuda, tu pots ficar qualsevol terme, per exemple, escolta, com s'importen les dades? Com s'importen les dades? Doncs aquí al help, si ho proveu, help.village.es, poseu totes les bajanades que us ocorreixin, si no hi són, hi seran. Perquè, a més, cada vegada que algú posa alguna búsqueda, a nosaltres se'ns avisa del que la gent està buscant. Paraules malsonants no em poseu. I inclús pots obrir una incidència i dius, clar, això, quan tu tens algú davant i dius, i com s'importen les dades? Doncs dius, deixa'm a veure si està aquí. Ah, doncs mira, és tan fàcil com amb aquesta pantalla agafo a l'Excel, el que em surt a l'Excel, ho pego al portapapeles i ho pego aquí, i dius, ah, però no cal fer el format. No, no, ja, saps? O sigui, són coses molt, molt operatives. Si algú amb això no en té prou, tenim un blog que parla d'altres temes. blog.village.es. Aquí parlem de coses diverses, com per exemple models d'impostos,
o no sé, que, com donar-te d'alta de no sé què, i dius, però per què ho expliques això si no ho fa Village? Pues ho fem perquè entenem que hi ha informació que et pot ajudar i, o dels nostres partners o de gent que ens ha demanat informació, pues ho passem. No té res a veure amb l'eina, és més genèric. Aquí, si vosaltres teniu alguna notícia que cregueu que pot interessar, també la podem traspassar, pensant que això, els nostres clients estan per tota Espanya. Vull dir que si expliqueu alguna cosa només per als de Tarragona, pues, a lo millor no, seria una mica estrany, no? Però bueno, ho podem mirar també. Espera que te'l tanco perquè encara farà un lío. També tenim telèfon, tenim chat, tenim mail. Us tractem, el que es doni d'alta, el tractem com si fos client. Aquesta també és una diferència, que nosaltres, una persona que està provant, ja és com si fos un client. Perquè és, probablement ens agafarà precisament perquè veu que hi ha algú al costat que parla el seu idioma, que l'entén i que el té al costat. Primer missatge cap a vosaltres. Podeu ser experts en Village? Jo recomanaria que no. Ho dic perquè jo mateix, si em preguntéssiu alguna cosa d'aquí, jo no la sé contestar i ja porto un any amb ells. Ara, el Jordi o el Pau, que són les persones que tenen, com ja han atès tantes trucades i tanta gent, diu, ostres, una altra que em pregunta com se fa el venciment de les factures en diferents dies i com se fa el fitxer de no sé quines guants. Ja saben què contestar. Vale? Amb la qual cosa, també us trec feina a vosaltres. Que el que estigui emprenedor, que us vingui a vosaltres, que es doni d'alta i que s'espavili. On li podeu ajudar vosaltres? Amb la formació. Amb el trencar això de... Clar, és que jo no sé... Algun emprenedor te diu, és que jo no sé el que faig. Ara ho veureu, no? Que jo necessito saber el que vens. O sigui, clar, si no saps si vens serveis, o vens packs, o vens hores, doncs és difícil que et pugui dir, orientar com configurar les coses, no? Un exemple pràctic, us poso... Bueno, aquest és el nostre CEO, però és molt guapo. Us poso un exemple que veureu aquí a la presentació. Si no em dóna temps, us l'enviaré i ja veureu el cas pràctic, perquè ho veieu una mica com és. Pues, representa que és una empresa que té dos comercials, una administració i dos programadors. Una microempresa. Més aviat espavilat, perquè ja té 5 persones a càrrec. I l'exemple és un client que es diu Aguila Roja i li està fent dues coses, una pàgina web i un manteniment informàtic. No? Vaig per parts. La part del CRM. Com tinc els contactes? Tinc milers de targetes. Ho tinc ordenat, algú ha dit un Excel, bueno, ja és un primer pas, ho puc importar ràpidament a Village, si tinc Excel. Hi ha gent que té accés, hi ha gent que s'ha fet alguna petita aplicació. Què passa si el comercial marxa? La persona que portava els temes comercials marxa, tu immediatament ets operatiu? Saps com estava cada un dels clients, què li havies dit, quantes vegades t'havia reunit? O no? Perquè l'Excel... I a més, l'Excel el problema que té és que un comercial ho posa d'una manera, l'altre el posa d'una altra. I si entre ells ja no es porten bé, només cal que un ho faci d'una manera perquè l'altre ho vulgui fer al revés, no? I un tema important, jo puc anar a Village, és preparar amb tablet, tampoc fer, amb connexió a internet sempre, això sí que és important, no necessites connexió. Des del mòbil es podria, però és que no és molt pràctic, sincerament, perquè dius, mirar les coses o fer una factura des del mòbil no és... Entenem que no és el correcte, però si tu estàs amb un client i estàs amb la teva tablet i, per exemple, ara estem amb uns instal·ladors, doncs estàs a casa del client i des d'allí li fas el pressupost, li envies, inclús li pots imprimir, et dona una agilitat molt més alta. No? I per nosaltres el client és el nostre centre. Veureu que el Jaume el tenim al catàleg, el tenim a tot arreu. Va ser un dels primers clients que vam tenir, però aquest senyor va muntar la seva empresa gràcies a tindre Village, perquè deies que jo és impossible. Ells fan una revista de moda, grafistes, impremtes, anunciants, els propis articles que surten, els timings. Diu, era impossible, jo sol era impossible. I ell sol gestiona tota l'empresa. No us diré quan factura, tampoc no és multimilionari, però no li va gens malament. No? Anem a entrar al client. Si us fixeu, els menús molt accessibles, molt usables. Vaig a Cuentas. Cuentas seria el nucli. Cuentas és l'empresa, per entendre's. Una cuenta pot tindre diversos contactes. Vale? Jo vaig amb una cuenta. No sé si es veu una mica més gran. Vale? Veig que tinc aquí Aguila Roja. I
tot és molt intuïtiu, perquè aquí tinc, podria buscar-ho, no? Podria filtrar-ho per tipus de compte, no? Us estava dient que podia ser client o client potencial, o potser ja és un client directe o és un client recomanat, no? O és un proveïdor, o una, bueno, aquí, aquests són uns criteris que et venen, o l'estat, amb oportunitats o sense oportunitats, o no l'he contactat mai. I per grup de comptes, que ara us explicaré què és això, la gràcia de Village és que nosaltres donem molt clar els processos que s'han de fer per facilitar-li a l'emprenedor que no hagi de pensar gaire, però deixem una llibertat de taguejar, d'etiquetar coses. Per exemple, en aquest cas, les etiquetes aquestes les he creat jo, tan fàcil com vindre aquí a grup de comptes i dic, doncs mira, m'agradaria saber un grup de comptes de pesats. Jo quan vingui aquí, ja em surt aquí. Pesats. Vull filtrar els pesats. Bueno, ara no m'ho sortirà cap, però etiqueto. Clar, aquí ens hem de posar d'acord, perquè com tu diguis pesat, l'altre plasta, l'altre no sé què, ens hem de posar d'acord, però si us fixeu, 10 segons he tardat en posar una categoria i a més que no és incompatible una amb l'altra, perquè potser pot ser un pesat, però pot ser bit. O pot ser pesat, però ser un client superbo. M'explico? O sigui que... Pots ficar més d'una i filtrar per més d'una. Sí, puc ficar les que vulgui. I sempre, doncs, en aquest cas, aquest és un client VIP. És un client VIP i és de Madrid, per exemple, no? Perquè a mi m'interessa, potser, geogràficament, posar una etiqueta als que són de Madrid perquè tinc un comercial que està a Madrid i llavors ell només mira els de Madrid. Vale? Però, per exemple, ara dic, no, no, és que aquest és un pesat. Ja està. Jo, quan ara me'n vagi, evidentment, gravar sempre... Bueno, si ara intento sortir m'avisaria, però no ho provo. Bueno, ara perquè he ficat àguila. Temps real. Temps real. Molt fàcil d'utilitzar. I el que us deia, no? El client sempre és al centre. Per què és al centre? Bueno, aquí veieu alguna tonteria com, per exemple, el mapa, no? Els contactes, les dades de contacte, aquestes etiquetes que he creat. I aquí veureu una cosa, aquí, que em diu la compte comptable. Jo no faig comptabilitat, però tot el que jo faig té una representació comptable, però ho fa per darrere. O sigui, de fet, jo el meu gestor es connecta per darrere amb un usuari, recupera els fitxers i ell ja ho posa al seu compte plus, al seu sistema, automàticament o semiautomàticament, depèn de la integració que tingui. De fet, nosaltres tenim un partner que es diu AssistOffice, que si algun emprenedor vostre no tingués gestor, nosaltres li podem oferir aquesta capa de serveis. Té un preu diferent, també. Si mireu assistoffice.village.es, veureu aquí el gestor, doncs què fan ells? Gestoria comptable, gestoria fiscal i gestoria laboral. Que algun emprenedor ja té el seu gestor? Cap problema. Village, el seu gestor entra, ho agafa i s'ho emporta. O sigui, no hi ha exclusivitat. Igual que OpenShopen és un dels partners, però si un client té una altra cosa, pots fer servir Village igual, però ho pots fer servir igual. No ens casem amb ningú perquè no... Entenem que el que escolleix és el propi emprenedor, no nosaltres. Li facilitem. Si dius, escolta, no tinc gestor, Francesc, digue'm un AssistOffice. És que no m'agrada, vull un altre. És que passa una llista dels que tinguis. És que a Tarragona en tenim un que ja tenim un acord amb ells. Cap problema, l'homologuem i que treballi, sàpiga com nosaltres treballem. L'homologuem i no li cobrem per homologar-lo. O sigui, simplement és que ell sàpiga com treballem nosaltres perquè no ens faci el buit. Perquè hi ha gent que diu, no, millor fes-ho amb el que jo ja tinc. Home, ja, però és que el teu no està al núvol, és molt més car. No? Ara he entrat en un tema que no tenia preparat, però bueno, que la idea és que treballem amb qualsevol gestoria. Vamos. Tinc direccions. Imagineu que tinc diverses direccions d'enviament o diversos magatzems. Tinc els contactes, que us deia abans. El capitán a la triste o el Pepito Pérez. Les oportunitats. Ah, mira, amigo, aquí ja comença a ser interessant. Aquest resulta que li vaig presentar una oportunitat el 3 de març, que li vaig presentar concretament muntar una mini web per abans del llançament i em va dir que no. Què li vam fer amb aquest? Doncs mira, li vam presentar l'oportunitat el dia... No sé si es veu aquí. El dia 6 del 5... Van modificar, suposo que per afegir algun producte o alguna cosa. Després el van trucar el dia 13, li va trucar, ara aquí ja és un exemple, però sortiria el Jordi, el Pep, el qui sigui, i ja li va dir que no.
Vull tornar on estava abans, el problema, cap endavant, cap darrere, com una web. Els bancs que té, evidentment aquí no està carregat, els documents que té, vale? Pues aquí hi ha un fitxer, que això és una oferta. Aquesta oferta jo li vaig enviar, després veurem com se crearan les ofertes, però li vaig fer una oferta. Si us fixeu... No, o sigui, jo la demo, el que vull que us quedeu és la facilitat, l'agilitat... On tenen les factures els emprenedors? Això, si pregunteu això, flipareu. Sí. Flipareu. No, el gestor. Què fa el gestor amb les teves factures? Com fas el seguiment de les que estan pagades o no? Ah, sí, és veritat. Bueno, m'ho diu, que les que no paguen. O sigui, el teu negoci, que és facturar i cobrar, li estàs donant a algú que... No, és que és el meu germà. Ah, bueno, vale. Però ja no ets tu. Ja no és el teu negoci. O els tinc, sí, els tinc per allí, però amb una carpeta tinc no sé què, l'altra tinc no sé quants. No, ja ho veieu que aquí està tot immediatament accessible. Torno enrere. Quines factures li he fet? Una cosa molt tonta, semàfors. Si hi ha algú del tònic, no passa res, perquè et poses damunt i ho veus. Veus? Pendiente, impagada i cobrada. Molt visual, molt fàcil, molt navegable. No cal ser un fiscalista per saber si t'han pagat o no. No t'han pagat. Punt, vermell. Anem a veure la factura per saber què era. La puc enviar, la puc exportar a PDF, puc generar una factura rectificativa. És que no me l'han pagat perquè em vaig equivocar amb l'import. La puc rectificar des d'aquí. O puc clonar una factura, vol dir que la puc copiar. Bueno, ara estic saltant una mica la presentació. Volia quedar amb el tema de la compta, perquè veieu que lo fàcil que és tindre una compta. Clar, què tardo jo en posar totes les meves targetes dintre del CRM, diguem, Excel, un moment? Si les he de picar amb una en una, doncs és tan fàcil com crear un contacte nou. Me vaig aquí. Si us fixeu, els botons sempre són molt accessibles. Aquí me parla de coses que estan relacionades amb el que estic veient. La pantalla va canviant en funció d'on estic, doncs, si és més probable que faci una factura perquè estic amb un albarà o si amb un contacte en realitat li hauria de generar una oferta, no? Tan fàcil com posar el nom de la compte, de l'empresa serien. No? Uh-huh. Un àlies, perquè potser el nom és un, però aquests sempre són, jo què sé, casa Papet, no? Això seria SL o el que sigui, no? L'adreça o no, això ja puc afegir un contacte directament, no? Això seria algun Josep Martí aquí. Puc afegir les dades o no, el tipus de compte. Això que quin tipus de compte és? Si ja el vull etiquetar, no? Amb aquest, doncs aquest és un que he conegut a Barcelona. Si no el vull etiquetar, no l'etiqueto. I aquest contacte que estic carregant, què és? Perquè si jo dic que és un proveïdor, o segurament hauré de fer un seguiment o hauré de fer o li passo amb alguna altra persona, si és un client o un potent client. Imagineu que jo sóc el gerent i tinc un comercial. Dic, no, aquest jo li passaré perquè vagi al no sé qui. Depèn del que posi aquí, o pot ser un mitjà de comunicació. Mira, he rebut una targeta, ara no estic fent res amb aquest mitjà, però m'interessa tindre els arxivats perquè quan tingui que fer un mailing o tingui que trucar als mitjans, els tinc identificats. O sigui que això és infinit, perquè al final és com a l'Excel, no? Quantes columnes d'Excel puc tindre? Les que vulgui. I aquí ve la gràcia de que això, aquest mitjà pot ser que sigui client també. Per què no? Imagineu que jo tenia un contacte d'un mitjà i al final resulta que li ha interessat Village i m'ha contractat. He de crear dos, una per al mitjà i l'altra com a client? No, jo simplement vinc aquí, el marco, dic que és client, m'apareixen les dades de com paga, en quina compte ho fico, o sigui, això són dades ja més comptables, i ja està. Que no vull com a client ni com a res, fora. Guardo i ja està. Ja tinc el contacte creat. Quant temps ha trigat? Amb explicacions i tal, 30 segons. Sense explicacions, 10. De fet, és una cosa que ens diuen els clients, diu, és que quan jo vaig a veure amb algú, no em volen donar el NIF. No em volen donar moltes coses. Ells volen un nom i amb el nom i potser la targeta, el mail, i que els envia l'oferta. Ja està. Doncs si no només tinc el mail i el nom, doncs comencem. No, és que fins que no tingui la fitxa perfecta, no ho fico, perquè llavors fer el manteniment d'això, els que no tenen mail, doncs aquí,
prepara un llistat, ara no entraré, però prepara un llistat als clients o contactes que tinc que no tenen telèfon i els envio un mail. I això ho faig una vegada al mes o una vegada a l'any. Això depèn ja de l'emprenedor. L'eina la té. Després és si sap el que ha de fer amb aquesta eina o no, que aquí és on participeu vosaltres. No? Les dades estan ordenades, estan en temps real. Cada usuari actualitza potser els permisos. Jo puc ser que tingui contactes que només són meus. O si jo sóc el jefe de varios, el cap de varios comercials, doncs puc veure el que fan els comercials. I puc fer accions directes, ja ho heu vist, puc fer coses directes. Poden, si no piques el mail, el podries un altre dia al cap de 2 anys per error tornar-lo a entrar a aquell client? Això és una de les coses que tothom ens pregunta, però el que fas tu quan vas a entrar-lo és dir... No sé. Entra primer, no? Primer mira a veure si hi és. Llavors, si això ja ho fas... De... Si al cap de 2 anys ja ha entrat ell... Faries el mateix, faries el mateix. Primer busques. Sí. De fet, ara una de les coses que estem millorant, l'eina està en moviment constantment. O sigui, de fet, ara quan hem entrat, si us heu fixat, ha posat les noves funcions, que són ara de fa un mes. Vale? Cada mes o cada 2 mesos hi ha una actualització. Una de les que posarem és que tu posis al NIF i ja et carregui tot. I com ho saps tu? Pues perquè hem arribat a un acord amb una empresa que té totes aquestes dades online i la xupem. Ho podem fer perquè estem online. Ho podem fer perquè ja hem arribat a un acord amb aquesta empresa i, a més, te dirà si aquesta empresa té algun risc. Tu pots comprar l'informe o no, eh? Si tu dius aquesta empresa, ojo, que té un risc. Des del botó compraràs l'informe. Que tu dius, passo de tot, no el compris. Quants emprenedors sabeu vosaltres que comprin informes? Jo no conec cap. Quants emprenedors coneixeu que han fet feines per empreses que estan en fallida? Jo en conec uns quants. I dius, home... Sí que és veritat que si et diu que l'empresa és bona i no et vol pagar, no et pagarà. Però com a mínim que t'avisi de les que no són bones, no? I ojo aquí posant l'èmfasi en que això ens ho diu una empresa especialitzada. O sigui, nosaltres, si l'empresa especialitzada no ho sap, nosaltres menys. I a l'emprenedor molt menys encara. Però són tot amunt. Anem facilitant coses. Aquest botó estarà gratis. Però a l'informe no. Tenim un preu especial perquè se suposa que hi ha aquest moviment. Que no li interessa l'emprenedor, que no ho agafi. O sigui, nosaltres donem la possibilitat de tot el que veieu està pagant la llicència. No és obligatori. O sigui, nosaltres ho posem tot en un. Tu vols començar facturant? Comença facturant, cap problema. I un dia ens truques i dius, escolta, això del CRM que em vas explicar un dia, com va? Cap problema. I això de projectes, cap problema, quan tu vulguis. O sigui, no cal, no és el típic programa que si no utilitzes tot no et va. Aquí pots fer servir el que vulguis. Inclús... Tenim un usuari per tota l'empresa, de moment. Cap problema. El dia que diguis, vull tindre 2 perquè jo vull tindre els meus contactes i no sé qui té els altres, ja m'ha demanat els 2. Ja teniu aquí els preus. Un usuari són 12 euros al mes. O sigui que si algú agafa tot l'any, pagarà 36 euros. Un dia anar a dinar sol en un restaurant una mica bo. Per tot un any. A menys que això em sembla que... 2 usuaris són 23 euros. 5 usuaris són 55. I això de l'informe és que pots determinar quines atribucions que cada... No, després ho veureu. Hi ha el mòdul d'informes, que els mòduls bàsics entenem que no te cal molta sofisticació, i al mòdul pro ja pots fer creuaments, per exemple, de les teves visites online, vull que m'ho creguis en les ventes que he fet, per exemple. Llavors aquest dashboard te l'hem de fer nosaltres, és un, bueno, ja ho veureu que és molt fàcil, però aquests personalitzats... els pots fer tu amb la versió Pro. És l'únic que hi ha diferent. Però tots els usuaris poden entrar a tot? Sí, a tot. I, de fet, tots els usuaris que estiguin registrats, o sigui, potser no és client encara perquè no ha pagat mai, està provant l'eina, té tot. Ni fent, no fent trampes, Hi ha algun software que diu, pots fer 100 factures, o te surt un nom al baix, o te fa... No. Tot full. Diu, si féssiu algun programa que dius, mira, Francesc, farem un programa de formació a diversos emprenedors de formació, evidentment. Uh-huh. Perquè al final el que volem és que la gent provi. Perquè ens trobem que molta gent ve d'altres programes que hi ha al mercat que ara s'han passat al Núvol, però no estan pensats en Núvol. Estan pensats com el típic software que jo tenia de tota la vida de fer comptabilitat, però ara, d'alguna forma, ho tinc online. És que aquí és totalment diferent. O sigui, jo vaig a gestionar una empresa des del Núvol, i la comptabilitat és un subproducte per mi. No m'interessa. D'aquesta forma jo puc anar al país que vulgueu. O sigui, si ara tinguéssiu
a Mèxic, doncs en comptes de l'IVA se diu IVA, doncs se dirà d'una altra manera, l'impost serà diferent, podem fer demà mateix. El que la comptabilitat segurament és diferent, això segur, els impostos diferents. Nosaltres com no ho fem? Sectors. Podem agafar tots els sectors que vulgueu, perquè com la comptabilitat de constructores, per dir alguna cosa, nosaltres no la fem, que diem tot perquè tu ja t'ho puguis importar, si has de fer un pla comptable específic perquè ets una constructora o tens alguna particularitat, nosaltres no entrem. El que us deia abans, quines visites tinc? Quines visites he fet? Doncs mira, tens aquí activitats, el CRM, i tinc una cosa que es diu calendari. I aquí veig el que he de fer. Clar, ara com és una demo, no està res. Bueno, això em sembla que ho vaig posar ahir. A les 7 del matí tenia que haver trucat el senyor capitán a la triste per fer-li una demostració remota. Això és configurable, tot el que es pot fer. Trucades, enviar mails... Però ja t'ho donem configurat perquè dius, a veure, tampoc no vull que facis mils de coses. Vull que et concentris. I a més, fixeu-se que jo li dic, digue'm el motiu de la trucada i digue'm el resultat. I quan l'hagis fet, me la marques aquí com a realitzada. I ja està. I guardar los datos, no? No ho faig perquè si no em quedo sense demo. Clar, jo puc veure tot el que ha fet tothom? Jo sí, perquè puc veure el que tindria que haver fet d'això. M'amarca, veus? M'avisa que no ho ha fet. Si ho ha fet, surt amb un altre color. Clar, si jo he de fer el meu i a més seguir a la gent, o tinc eines, o com passin tres Excels, té, Francesc, les visites que han fet, un Excel, l'altre un Access i l'altre post-its. No, jo ho miro aquí, escolta, que no m'has ficat, no vas fer res i, ai, no ho he ficat. Està, t'he pillat. Vol dir que no he anat, no, potser no ho he entrat. Però no és l'excusa, és que no tinc temps per entrar, però si són 30 segons. Jo per entrar a una activitat, bueno, tinc aquí el calendari, per entrar a una, bueno, aquí són les oportunitats, no? Ara, aquesta, no? Jo per crear una tarea de dir, bueno, jo amb aquest senyor, el capitán a la triste, vale, jo sabia que l'havia de trucar avui o fer-li una demostració, però quan li hagi fet la demostració, li trucaré per veure si li ha agradat, no? I a més, com no ho vull fer immediat, perquè no sembli que estic desesperat per vendre-li, ho faré la setmana que ve, no? Dimecres. Si vaig al calendari, em surt la setmana que ve, tindré que fer això. Fixa't que encara no m'avisa perquè encara no ha arribat el dia. T'avisa i tot? Sí, t'avisa. El mail que tens assignat, ara no està integrat amb Google. Que això també és una cosa, abans de l'estiu estarà. Amb Google Drive i amb Google Mail. Aquest el calendari, clar, si tu estàs utilitzant Google no té molt sentit vindre aquí, però hi ha gent que ens diu que sí, perquè diu, no, jo el meu Google me'l faig per les meves coses i aquí vull les coses comercials. Llavors... El mòbil, per missatge no t'has dit, no? El mòbil o així? No, encara no. Encara no. Sí, tenim una cosa, ara no entraré, però tenim una cosa que la gent ens posa, bueno, el Help, no sé si ho heu vist, que pots fer suggerències, la gent vota les suggerències. Per exemple, una suggerència que s'havien fet era que els contractes, que és un document, ara salto de la presentació, però bueno, jo tinc aquí contractes, sí, aquest, jo aquí dic el contracte, el dia que és i el dia que s'acaba. I ens deia, per què no ens envieu un avís quan estigui a punt de caducar i que es pugui fer un mes abans, uns dies abans i tal. Llavors la gent ho va començar a votar, bueno, doncs és el primer que han fet. A part del que ja tenim previst, és el primer que han fet. Clar, si li preguntem a la gent el que vol i a més ho fem, doncs la gent flipa. Perquè diu, hòstia, és que em fan cas. Clar, això, un fojo i un altre de por ahí, que són americans, i que és que ni et pregunten, o sigui, ells saben el que tenen. Li puc preguntar a algú? I diu, si parla vostè anglès perfecte, sí, però... Ara es veu que donen assistència en castellà. Bueno, m'agradaria veure-ho, no? Però, clar, fa el que fa. I dius, no, m'agradaria que fes... No, no ho farà mai. Si els americans decideixin que ho farà i si no, no. Aquí és al revés. O sigui, nosaltres escoltem a la gent... I això dels contractes, per exemple, dius, i per què no ho fèiem des del primer dia? Doncs no ho sé,
però ara ho fa. Podem fer moltes preguntes, però al final l'important és trobar la solució. No? I si us fixeu en el tema de les oportunitats, si entrem, amb aquesta, veureu que està ofertada. Jo aquí li he de dir jo manualment, jo que és el gestor de l'oportunitat, li he de dir en quin estat està. No és automàtic, o sigui, ell no sap si jo li he enviat l'oferta o no i tal. I només hi ha aquestes d'aquí. Això no t'ho deixo tocar. I tu diràs, home, però és que jo vull tindre 8 passos en comptes de 5. La pregunta del milió no és si aquí han d'haver 8 o no, sinó què fas tu en cada una d'aquestes fases. I això és un curs per si sol. Perquè si jo estic en fase perduda, ja està, no faig res més mai més. O sigui, tinc un senyor que em va dir que no li interessava el website, però me va dir per què. Per exemple, nosaltres tenim 3.000 usuaris que ens han dit que Village no els encaixa. I dels 3.000, 2.000 ens han dit per què. O sigui, tenim 2.000 potencials clients allà a tocar. Sabem com se diuen, sabem el seu mail, sabem el que volen. El que passa ara no ho tenim. Quan ho tingui, li diré, mira, el que tu buscaves ja ho tinc. Cada mes convertim uns 50, més o menys, o que almenys es registrin, d'aquesta base de dades de coses que anem fent. Per exemple, això dels contractes, ens ho havien demanat, fent el màxim del que ens demanaven 50. Vol dir que jo perdo una oportunitat, no vol dir que mai més li faci res. Per mi és un vermell. Jo als vermells li faig unes coses. Uh-huh. Els que estan invernant, vol dir que jo li estava ofertant a l'electricista i m'ha dit, no, jo ara marxo de l'empresa, o canvien de departament, o m'han fet fora, i això passa a no seguir, o per exemple ara canvien les eleccions i tot se queda allí hivernando, no? Què passa? Mai més faré res? Què passa? L'Ajuntament de Barcelona ja no contractarà ningú més? O l'Ajuntament de... Simplement que potser hauré d'esperar i d'aquí posar-me algú al meu calendari i d'aquí un mes tornar a trucar. O d'aquí 3 mesos... Escolta, els que estan en inici, està molt bé. Jo he donat d'alta una oportunitat. Ostres, els d'Àguila Roja volen fer el website. Que bé, que bé, que bé. Tots feliços, no? Home, no, havia de fer una oferta. Que vol un website, amb què? Amb gràfics, amb imatges, vol muntar una botiga virtual, vol que li faci, a més, el màrqueting digital. Hi ha una oportunitat, però la lletra s'ha d'anar amb una oferta. Ha de fer el seguiment de l'oferta. Què t'ha semblat, tal? No, ho fem amb dues fases? Vinga, va, doncs te la canvio. Perquè al final jo el que vull és que em firmin. Que el pressupost me'l firmin. Que l'oferta es converteixi en una comanda. Evidentment, si s'està valorant, ja m'ha dit, escolta, ens interessa això i sou 3 empreses. Home, ja està valorant-se, no? Però si us fixeu, jo, no, l'important per mi no és saber com està l'oportunitat. Això amb l'Excel ja ho podria fer. La gràcia és que jo estic fent una acció i dic, vaig a fer el seguiment. M'agafo, filtro, me fico les oportunitats, llavors m'avisa, sempre m'avisa de si he de sortir no he gravat, i dic, vaig a veure tots els que estan hivernant. Igual ara no en tinc cap, no sé. No en tinc cap. No, és que ara no sé en quina està l'ofertada, em sembla que estava, no? Sí, crec que sí. Ofertada. Això és una demo, cuidado, perquè... Vale? I a més, fixa't una cosa molt tonta que no ho he explicat. Veus que hi ha una medalleta aquí? Això vol dir que és VIP, aquest tio, eh? O sigui que, ojo, si tingués ara una retaila, dius, és que tinc 200 per trucar. Uf! Medallita, truco primer. Vale? Clar, llavors jo dic, ara hauria de fer un seguiment de tots els que tinc. O agafo una noia o un noi perquè em faci el seguiment de tots els que tinc, de pressupostos. No sé, lo típic, no? Tancament d'any o tancament de mes. Vinga, va, correm-hi. Pim, pam, truca. I per què no ho faig cada dia? Perquè potser cada dia estic fent ofertes. I dius, no, això ho farà al final de setmanes. Però si us fixeu, el procés, tinc l'eina. L'important és que ja no em preocupo de l'eina i ara m'estic preocupant del procés. O sigui, de fet, ja no em preocupo de xorrades, me vaig a preocupar del negoci, perquè en realitat el meu negoci és vendre, però sobretot és fer seguiment de les coses. Si no faig el seguiment, molt improbable. Home, segur que hi ha algun client que ens diu, no, és que jo venc sol, no necessito el CRM. Molt fantàstic. Podries vendre més, no? O sigui, jo soc molt realista. Clar, això ja és un curs per si sol. Com vender més, com mejorar l'eficiència de tu circuito comercial, passees o vendes, o sigui, aquí hi ha un munt de cursos, només amb aquesta presentació, amb aquesta slide que us acabo de fer, no? Quins pressupostos he fet? Vaig aquí a ventes, jo ara imagina't que sóc el jefe, arribo el dia següent i de què vam fer ahir?
Pues puc veure aquí totes les... Bueno, perdona, he entrat a factura. Però fixeu-vos que és molt fàcil, eh? Oferta, pedido, el baran, factura. Després us explicaré factures periòdiques. Però jo... quina oferta li he fet? A veure, l'oferta de... Aquesta. Ah, vale. És aquest import, està pendent. Vale. A veure, la vull enviar. Tenim diverses plantilles. Aquí imagina't que jo tinc diverses línies de negoci, inclús diverses marques. Podria fer-ho diferent. I l'acabo de generar ara, eh? No la tenia guardada, però dic, no, després la puc guardar als documents. La genero i que me la guardi. Tenim un espai. Sí, dintre de Village hi ha un espai. Bueno, està aquí a la fulla. Sembla que era, però és un giga, però bueno, que no te'l gastes algú. Per un usuari un giga, per dos usuaris 3 i per 5 usuaris 7. Quan estigui entregat amb el Dropbox, la gràcia és que tu li envies la factura i li deixes en un lloc que ell pugui accedir. Clar, ara, si un client volgués accedir, t'hauria de cobrar una llicència. Llavors, és una de les coses que millorarem ja, abans de l'estiu, quasi segur, perquè tu puguis penjar coses que des de fora, amb el permís normal de Dropbox que tu decideixis o Google Drive, ho pugui veure. I evidentment, tu aquí facis el... tinguis la relació. No, però aquesta quantitat per una factura que no... No s'ho gasta ningú. I a més que tampoc... Jo crec que ni ho medim, però bueno. No, negareu que ho he dit. Això és com aquell, no? Que diu, un giga, pues, al límite. No? No. Tu amb la teva activitat, les factures en PDF no, és que no ocupa quasi res. I puc modificar-les, puc imprimir-les. Ara imagina't que una persona ha anat a fer una oferta i dic, no, t'has equivocat, la puc modificar, vull dir, superàgil, eh? I he de facturar. Clar, i aquí ve la gràcia del tema. Fixeu-vos en el tema de fer una oferta. Estem amb aquest projecte dels instal·ladors i és el que més han valorat. I tu dius, com és possible? És molt senzill, perquè ells... Aires acondicionats, tubos, metros, instal·lació, tal. Quan ells comencen a fer el detall, ells fer una oferta no és hago l'oferta i ja està. Si la tinc en Word, vaig allí, ho modifico, ja, però si no sé el que hi ha darrere de costos, algun ens ha dit, no, jo faig amb un Access. Clar, però sempre hi ha un producte nou que no... La brida ara resulta que és ecològica, no sé, m'ho invento. Clar, aquí, simplement, jo el meu catàleg de productes afegeixo i ja ho tinc. Queda ordenat i si faig una modificació, no eren 30 metres, eren 25. Ho tinc actualitzat, perquè si cobro metres, no? Si resulta que cobro bobines, doncs posaré mitja bobina. Ho dic perquè moltes vegades els emprenedors, com no saben el que venen, dius, fes-me una oferta. No, 12.300. I per què no 12.500? Així sembla menys. No, aquí una mica m'obliga a ser rigorós. Venc factores, venc tal, és absolutament lliure, eh? Puc crear-me els serveis que vulgui, però al final he de justificar-ho d'alguna manera perquè em surti un import. I això m'ha anat molt bé a l'hora de negociar, perquè si canvia els metros o m'afegeixen coses, l'oferta me queda viva. Tinc 3 ofertes, li he presentat a aquest client 3 ofertes i veig el que he fet cada vegada. Això els instal·ladors, bueno, és el que més han flipat. Han flipat quan han dit, que fàcil. Clar, fins ara era... penseu que l'instal·lador té 2 milions d'articles que pot consultar de 2.000 fabricants. Nosaltres no ho tenim carregat, però el pobre a vegades se torna boig per saber el que ha de posar, com perquè al damunt després hagi de fer un... No sé si algú ha fet alguna obra a casa. Si penseu com us fan els pressupostos, hi ha dos tipus. Els que t'ho fan perfecte, que solen ser empreses grans, Corte Inglés o gent així, i el que et ve i et fa, no, això més o menys tal, i si fico menys, no et canvia el preu. Com val la meva pare? 1.000. I si, és que és cromada, i si en veu de cromada, 900. Perquè, clar, com no saps el que és hores, el que és materials, el que és això, ell diu, per menys de 1.000 no vinc. No? I el tema dels impostos, no m'equivoco, si això, aquest producte porta un IVA, o un recàrrec d'equivalència, o ara canviaran un munt de lleis, però nosaltres aquí ho actualitzem i s'ha acabat. Que el gestor et diu que a partir d'ara porta aquest IVA, vens aquí, ho fas i s'ha acabat. No, no cal... Clar que ho has de saber, però no té més misteri. I de fet el cicle és aquest, no? Una oportunitat es converteix en una oferta, es converteix en una comanda, els albarans, diguéssim, són les entregues que jo faig, hi ha gent que treballa a serveis i no fa albarans.
Bueno, és que els albarans són obligatoris per mercaderia. Per serveis, normalment, la gent no fa albarans, però mercaderia sí, perquè segurament l'hauràs de portar a algun lloc i perquè et quedi constància tu que ho has entregat, necessites un document. Aquest document és l'albarà. Igual que quan compres, és un albarà de compra. Jo us explico el circuit de venda, però en compres és exactament igual. Si anem a la botonera de compres, veureu que és exactament igual. Jo faig unes comandes, m'envien uns albarans i rebo unes factures. Clar, si jo sé la comanda que he fet amb un proveïdor, quan m'arriba la factura, l'únic que he de mirar és era això el que havia demanat? Sí, pum, ok, i a pagar. Si vaig massa ràpid, m'ho dieu. Eh? I evidentment, si he de facturar coses que a vegades se m'obliden, ostres, havíem de facturar allò que vaig fer i que vaig anar 3 dies. Ah, és igual. No, no, si has anat 3 dies allí, factura-li 3 dies. Clar, si tu tens l'albarà del que li has entregat, ho facturaràs segur perquè te sortiran albarans pendents de facturar. Aquí al llistat, tal com tinc les ventes, tinc els albarans. Vale? Jo li puc dir amb aquest albarà, veus, per exemple, aquest d'aquí, s'ha cancel·lat, entregat i no entregat. Clar, jo el no entregat no li puc fer la factura encara perquè no li he entregat, però el que li he entregat, vale, si jo ara entro aquí a l'albarà, veig el que li he entregat i veig les factures que s'han generat. Què passa si de la comanda que m'havia fet, imaginem, no? Aquí veig que hi ha un PC, unes impressores. Imagina't que no li entrego la impressora. Li puc facturar ja la impressora? No, me quedarà pendent per al mes següent i dirà, ep, aquí hi ha una impressora que la vaig enviar després que no està facturada. O al revés, potser l'he facturat però encara no l'he entregat. Tot això ho tinc amb el llistat. I molt, molt, molt visual, si us fixeu. Perquè jo ara puc anar a la factura. Veig el que li he facturat. En aquest cas coincideix perquè és el mateix. I resulta que aquest client m'apaga amb dues vegades. Doncs vinc aquí. I imagina't que em paga 2.400 el primer mes i 2.000 després. Doncs jo li poso aquí, això m'ho pagarà i és el 21 de maig. I m'ho pagarà per PayPal. I aquesta. Sí, que no volia posar una data. Vale, ja em queda arxivat. Si jo ara he de fer un fitxer per cobrar el banc, ja m'agafa només les factures, o sigui, fixeu-vos, només facturo el que ja he entregat, només puc cobrar el que he facturat. El programa ho sap, jo potser no me'n recordo. El programa sí que se'n recorda, per sort. I si faig un contracte de manteniment mensual, el que us deia, jo puc generar una factura periòdica. Quants de vosaltres esteu apuntats a gimnasos? Si faig dues preguntes. Normalment, quan esteu apuntats i quanta gent hi va? Sol variar, no? Però al banc no te preocupis, que encara que no hi vagis, cataglin. Doncs aquí tenim una cosa que es diu factura periòdica, que jo, imagina't que faig un manteniment, com me'n recordo jo si li he fet la factura o no? Doncs aquí el sistema ho fa automàtic. A tu potser el dia 5, a tu el dia 6, a tu el dia 8, a tu el dia 9, tu penses que cada dia he d'estar allí? No, ell m'ho genera per la nit, quan jo l'he decidit, arribo al matí i només he de verificar les factures i enviar-les. Les verifico per si de cas. No? Imagina't que la quota del gimnàs eren 30 euros, m'he equivocat, he posat 300, que com te foti una clatella de 300 a la teva compte, em trucaràs, però no per felicitar-me. No? Però recordava la meva família i antecessores. I una mica la filosofia és aquesta, que et faci coses automàtiques que tu te tregui feina. Si jo tinc un manteniment amb un client, m'oblido, jo sé que ja automàticament cada mes, pum, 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 pum. Nosaltres penseu que ens dediquem a vendre llicències mensuals de 500 clients, uns estan en proves, els altres no, uns tenen un preu, els altres uns altres. És possible que ens en recordem. Com el sistema no fos una mica automatitzat, es tornaria amb l'ELUS. I el que us deia, què facturo? Productes. Si entreu a la part de catàleg de productes, veureu que és molt similar a OpenShopping. Tinc la fitxa de productes. Ah, no? Això és una indirecta o...? Igual les té l'altre estan a... No sé. Són dos a les comunitats. Ah,
Ara ho han flipat. Diu, ho hem apagat i s'han obert. No pensava que era una senyal, dic, no. No, no. Sobrarà temps, perquè sobrarà temps. Allò, anem a dir-li discretament, no? Si us fixeu, tots els programes són molt similars. O sigui, al final tinc una descripció del producte, tinc una foto, tinc talles, tinc colors... Però aquí afegeixo una cosa, una particularitat, no? Quins magatzems ho tinc? Un magatzem podria ser la botiga virtual. Vale? Un altre magatzem, doncs tinc tres comerços. Clar, la botiga virtual només en tindré una, però de tendes en puc tindre tres. Lo típic que diuen, les sabates aquestes, espera un moment que t'ho miro a veure si ho tinc en un altre lloc. És això. És això. Els fabricants, jo per al mateix producte m'han demanat una impressora, però puc anar a un costat o un altre, un distribuïdor o un altre. Famílies, propietats... Això, perdó, això és com una mena de filtratge o no? Els fabricants aquí tenen els telèfons i els contactes dels fabricants? No, tinc aquí això és les propietats del producte. Vale. No, això? O sigui, explicaràs en IHP o Lenovo i trucarem tots els productes de la IHP. Exacte. No sé si... No, jo crec que és més informatiu aquí, perquè no sé si ho fiquen aquí. No, aquí només és informatiu. O sigui, l'etiqueta d'aquest fabricant, per no tindre... Això és per... No sé, imagina't que tens diverses games de productes, però no donar d'alta 30 vegades el mateix producte, sent de fabricants diferents, doncs ho dono d'alta una vegada i dic aquest fabricant, aquest producte... Exacte. Puc demanar-li a tres. No sé, imagina't que tinc portàtil, no sé, o tablet, tal, i tinc l'iPad i el no sé què. Clar, evidentment, som dos preus diferents. Apple o Samsung. I també podem portar control de número de sèrie. Per exemple, per garanties, amb un número de sèrie, que tu saps que aquell ordinador amb referència tal és aquell al que s'ha entregat. O per mòbils, no? Tenim gent que ven mòbils. El mòbil porta l'email. Llavors, aquest número l'han de tindre ells per un tema jurídic, inclús, no? Legal. Si això ho utilitzés per fer una bomba, sàpiga qui ho ha venut i en qui li han venut. Llavors, això també està com a propietat. Vale? O els transportistes. Quants transportistes tinc per a l'hora de facturar, sàpiga a través de qui ho envio o a través de qui no ho envio. Si jo venc productes frescos, potser tinc un transportista i si venc impressores, potser en tinc un altre. Però aquí és el catàleg, cojo. No sé si tinc un contracte o no. Això estaria a la part de contracte. Això sí que ho has introduït tot abans, no? Tota aquesta part es pot importar tot, amb Excel, sí. Tot això amb Excel es pot importar. I el catàleg el tens d'Excel a nivell de poder fer una visita a un comercial en una empresa? No. O sigui, aquí, per això, amb OpenShop, el contacte que ja tenim iniciat i la integració, això que us he explicat de l'Excel és perquè nosaltres li hem dit, mira, nosaltres tot això podem treure en Excel. Si tu tinguessis ja amb una tablet, o sigui, el que s'ha ensenyat de la botiga virtual, al final és una tablet, eh? Que tu dius, ensenyo el producte, entro, tal, potser no està comprant allí directament. Llavors, potser te'n vas a Village i dius, a aquest senyor li interessen tres d'aquest, dos d'aquell, ja li faré un preu especial després. Depèn del sector, depèn del negoci, li fas en aquell moment, però depèn del que sigui, dius, espera, arribo a casa meva i ja te la faré. Nosaltres és molt fàcil, venem tres productes. Jo vinc a veure't i immediatament ja et faig el preu. Si jo venc coses més sofisticades, ja no. Però per això dic que l'emprenedor moltes vegades és encausar-lo cap a on ha d'anar. Perquè moltes vegades dius, ostres, aquest necessitaré un curs de com vendre, perquè és que no t'ha explicat un cicle comercial que fa pena. O un curs de gestió administració, no? Formador seràs tu, no, també? Sí. De gestió administrativa bàsica, que és un albarà. O sigui, gent que et diu, què és això d'albarà? Explica-m'ho. No t'està explicant res, no t'ha preguntat res de Village, t'està preguntant què és un albarà. I dius, home, fica't a Wikipedia, no? Wikipedia, mira-ho tu abans de... Però bé, que moltes vegades ens trobem en aquestes situacions. Temes fiscals, si ens truquen a nosaltres, nosaltres no resolem cap problema fiscal. Li passem al partner que tenim. Per exemple, ara una altra cosa que ens han demanat és telefonia. Nosaltres no venem telefonia, però tenim un partner que sí, llavors molta gent li estem derivant cap allà. És a dir, que al final les preguntes a vegades van connectades a moltes coses, no? I aquesta també és la nostra filosofia, no? Que al final pugui gestionar-ho. Per exemple, el tema aquest de fer rebuts al banc, clar, imagineu que jo soc un gimnàs, el que us he dit abans, he d'emetre un munt de factures, però després les he de cobrar. Què faig? Que tothom me faci transferències? No, jo ja faig un fitxer que l'envio al banc, es diu SEPA, això, l'envio al banc i el banc
ja li cobra a cada client el seu... Sí, però aquest emprenedor ha d'anar al banc i contractar aquest servei. De moment no es pot fer a través de bitlets, però arribarà un moment que jo, si algú no ho té, jo li puc contractar, però ara mateix encara no està. Ho dic, estarà perquè tenim un conveni amb un banc que precisament tot això li interessa molt, perquè diu, ostres, doncs aquest fa serveis de manteniment, bla, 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 ja té el quadernal, ja té l'avisa per als gastos personals, ja té no sé quants, vol anticipar les factures, vol fer-li tot un pack que a través de Village ja ho demanes tot amb ells, encantats de la vida. No, no és per curt termini, no? Jo genero els fitxers, faig el seguiment i veig el cobrament d'una forma immediata, no? Com sé qui m'ha pagat? El que us deia abans dels semàfors. Puc treure llistats, després ho veureu. Ah, i una cosa interessant, puc fer-ho per línia de negoci? Perquè, clar, heu vist que jo venc impressores, faig serveis de manteniment, estava fent una web, però puc segmentar-ho d'alguna manera? Doncs aquí, a l'hora de vendre, veureu que, igual que taguejava abans, ara no ho sabré buscar, però bueno, ara no sé si està a l'oferta o està a l'Albarà. Bueno, és igual. És que ara no me'n recordo on estava. Ah, aquí, vale. A categories d'ingressos, vale. Aquí. Jo me creo els meus tags. Me creo els meus tags. O sigui, jo si dic, vull saber instal·lacions particulars, per exemple, instal·lacions a empreses. No? Soc un instal·lador a particulars o a empreses. O vull saber el que són serveis i el que són manteniments. O sigui, noves instal·lacions o manteniments. Jo me faig els tags que vulgui. Perquè després a l'hora de treure el llistat, jo el que li faig és digue'm el tag que vols llistar. I llavors a partir d'aquí tot una informació. Ha de ser una informació que a tu et serveixi des del punt de vista de gestió. Clar, si és per curiositat sol, pues, tampoc no et servirà de molt. Però si tu tens informació de cada línia de negoci, pues, te serveix molt bé per saber quines línies estaven millor i quines estaven pitjor. No? I el mateix ho pots fer als gastos. Jo puc posar gastos pues, de lloguers o de la meva central o de professionals i no cal esperar la comptabilitat, que és això la gràcia que dic jo. O sigui, el comptable te dirà, ei, jo les 700, no? Algú sap comptabilitat aquí? Les 700 són els ingressos, no? I dius, no, vull saber els ingressos de serveis. Te crearà el de 700.0002, la 003, la 004. No, aquí és un tag. Me'l creu, me'l descreu, el canvio. No cal esperar el comptable que em digui com fer-ho. Ho faig i punt. I sobretot per treure llistats. Altres coses que no entro en detall. El mateix que us he explicat de vendes per compres. Com controlo les despeses? Com sé que el que he comprat realment és el que m'han facturat després? Com sé el temps que estic dedicant a cada projecte? Ara ho veureu, no? O per campanyes. O, per exemple, imagineu que jo estic fent manteniment i li he dit al client, si jo he de vindre, no et cobro, perquè ja estàs pagant un manteniment, però el taxi sí, o tant per desplaçament sí. Però no és el mateix que vingui una vegada al mes que vingui 6. El sistema el que et permet és que quan jo estic amb un projecte, quan fico una despesa, jo li dic si és facturable. No, vaig fer-ho a través d'un altre costat. No sé, per exemple, aquesta. En algun lloc li estic dient si és facturable o no. És a dir, si això va directament al client o no, de tal forma que la persona d'administració, que potser resulta que és l'emprenedor a temps parcial, o la seva parella o algun empleat, en realitat algú posa el gasto i diu això és facturable. Quan faci la factura al client ja li sortirà amb els gastos. No m'he de preocupar. Si algú diu que allò és facturable ja sortirà sol. No? O sigui, està pensat molt perquè moltes de les preguntes que et fa generin alguna cosa. Si jo dic que aquesta despesa és facturable, vol dir que jo me despreocupo i ja sortirà la factura sola. Si jo se m'oblida de posar això, no és tan llest el sistema. De moment no. I el tema de projectes, perquè entro però no entro al detall. La idea és el que menys s'utilitza la gent. Salvo algun client, aquest per exemple de les revistes o alguna que fa pàgines web, aquí te permet fer un munt de coses. Te permet definir el projecte, les tasques, els participants, no? els usuaris, els membres, no? Les despeses que jo tinc, el calendari. Tinc un calendari propi del propi projecte. És molt complet, però sobretot pensant en això, en facturar hores
O sigui que si jo he de després facturar les hores i algú ja m'està dient les hores que fa, ja sortirà la factura sola. O facturar o posar gastos que després també tornaran a ser facturats. Si jo no em dedico a això, si jo sóc un pasteler i vull saber el temps que estic al forn i els temps que estic a... no em serveix. No m'aporta valor. Pot ser curiós, però en canvi, si jo tinc diverses línies, diversos projectes, potser aquell client és molt rentable, però tinc tres projectes que em van molt bé i dos que em van fatal. Perquè potser l'he cobrat massa poc o no sé, o perquè m'he despistat o perquè ha pujat a... puc fer el seguiment. I de fet, si us fixeu a la pantalla aquesta que us ensenyava, ell ja t'avisa, te diu, ep, aquí encara no s'ha acabat, s'ha passat el temps límit. Si m'hagués passat amb els gastos, també m'adiria. Ara no en tinc cap, però si m'hagués passat, també m'avisaria dels gastos o de les hores. Això dels gastos, que és que tant tu vas anant fent factures, sí, tu, i van anant sumant aquí... Ah, exacte. Jo quan tinc una factura dic això va a aquest projecte, ah, o una part va a aquest projecte o aquest. Les hores les he de posar a mà. De moment no hi ha importadors ni res, ho he de posar a mà. Però el típic que la gent té, a lo millor els arquitectes, per exemple, tenen el seu CAT i les seves eines de gestió i a final de mes diuen, doncs vinga, ara ho poso als projectes. Entonces, a passar-ho amb un Excel, ho passo aquí. És per no deixar res por ahí. Perquè al final, si aquestes hores les he de facturar o les he d'imputar en un projecte, ho tinc aquí. Això el gestor no li expliquis. El gestor te dirà, jo les hores que facis tu als projectes a mi no m'expliquis. Perquè el gestor no té, a la comptabilitat això no entra. O sigui, aquest és el punt diferencial del sistema, no? I per un projecte pot ser construir un edifici, segurament serien diferents projectes, però un projecte és, estic amb un client, li faig la web, estic amb un client, li faig una campanya comercial, estic amb un client, li faig, és a dir, coses a vegades relativament petites. I que aquí també la gent, al tindre el seu calendari, vale, jo quan entro aquí, tinc el meu calendari, jo volia el meu, les meves tasques. O sigui, que és un mini gestor de tasques, molt, molt senzill, si us fixeu, però almenys ja sé el que he de fer. O sigui, que no, com a eina, no, o sigui, nosaltres quan ho expliquem una mica light, perquè hi ha coses molt més potents, però no està mal, el que no té res, de repente un Excel passa aquí, no està gens malament. I a més que ho tinc tot aquí, o sigui, que si jo sóc el gerent, no, per dir-ho d'alguna forma, puc veure el que està fent la gent. No només les visites comercials, sinó també la part aquesta més de producció. I aquesta és la part que dèiem de llistats, no? Molt bé, tinc tota la informació aquí. Puc anar a navegar per als laterals, eh? No? Si us fixes aquí, jo puc buscar per al tipus de, en aquest cas, de projectes o per als usuaris. Amb tots, veureu que sempre hi ha filtres de tot. Estigui a la pantalla que estigui, sempre surten filtres, sempre. Però me'n vaig aquí a la part d'anàlisis i aquí és la part on li trec suc. Perquè jo per fer un Excel que em digui, no sé, per exemple, els propers pagaments, doncs això me faig un llistat, veus? Aquest d'aquí. Però si a lo millor vull veure la facturació per productes, també seria un llistat, o vull veure la facturació per categoria d'ingressos. L'avantatge que té el nostre sistema, que tu aquí dius, ostres, això m'ha quedat petit, doncs ho faig més gran, això es pot exportar el que vulguis, bueno, es pot filtrar per dates en aquest cas, però es pot exportar el que vulguis, imatge, PDF, el que tu vulguis, o sigui, això ho puc fer servir per un informe després que faci en Word, o simplement puc donar un temps real, eh? Vull dir que nosaltres tenim una pantalla, amb un client té una pantalla que va ensenyant això en temps real, les hores que va imputant la gent, com va sortint en temps real, aquests minuts se refresca, i ho tenen allà posat perquè la gent sàpiga el que ha de fer, les hores que porta, i fan com una espècie de rànquing, això, el que vulguis. I l'avantatge d'això és que dic, doncs, quins llistats tinc? Aquests són els que jo et dono per defecte, n'hi ha uns quants. Eh? De CRM, doncs, què sé, les activitats per comercials cada dia, en total, per cost i activitat. Activitats per usuari, activitats, penseu que són trucades, visites, demos, tal. Podria filtrar només les demos, diguem les demos que tenim avui. Imagina't que jo sóc una empresa que ja fa moltes demos. Si un dia no faig demo, ostres, què ha passat avui, no? Les demos que veig que tenim de 30 dies i així. No, imagina't que jo, a nosaltres, per exemple, els clients ens truquen i ens diuen, escolta, el mateix que us explico jo, però per telèfon, i ells mateixos diuen, és que jo sóc instal·lador, no m'expliquis.
expliquem per mi. Llavors, fem per Skype i el Jordi o el Pau o l'altra persona doncs van fent en remot la demo, per exemple. No? Jo, si me dedico a fer demos de coses, doncs potser ho dic perquè és una activitat la que jo hagi creat. No sé, si jo em dedico a fer conferències, doncs, no sé, si he anat a veure la sala o he anat, no sé, o sigui, cada negoci... O sigui, és tan flexible que cada un pot posar el que vulgui, fins a un límit, eh? O sigui, si jo poso 25.000 coses, doncs el sistema dirà, tantes coses no pots fer. Anem a ser una mica més senzill. Puc fer gràfics, llistats, gràfics de diverses maneres, tan fàcil com agregar. Ara tinc carregat tot, m'està recalculant tot, eh? Per això ho veieu una mica lent. Vale? Ja me l'ha afegit aquí. Clar, ara està buit perquè no tinc res, eh? Però si us fixeu, jo el manego com vull. Jo tinc creades aquestes, els comentaris, les trucades. Puc veure de cada punt, si hagués un gràfic de cada punt, a veure, anem a agafar aquest, per exemple, veus? O sigui, són gràfics intel·ligents, eh? No són gràfics només el que veus, sinó que jo puc veure aquí... No és navegable, o sigui, jo ara aquí no puc veure les hores, no puc anar al detall, però tinc moltíssima informació. I aquest és el que us deia, que es pot personalitzar. És a dir, gent que ens ha dit, escolta, jo vull barrejar... No sé si aquí estarà... Com està això? No ho veia. No, aquí no està, però hi ha gent que diu, jo tinc un cost de captació d'usuari, vale? Això per empreses d'internet és molt habitual, i tinc un lifetime value, no? O sigui, tinc un cost d'adquisició, un CAC, que li diuen, i tinc un lifetime value. Vull que me'ls comparis i vull que em facis la gràfica com anem. Pues això es pot fer. Vull agafar d'una base de dades que no és de BuildDads, externa, i vull comparar-me-la amb això. Això t'ho hem de fer nosaltres, te cobrem 50 euros per hora. Igual que personalitzar qualsevol document són 50 euros per hora, però ho fas una vegada, no ho fas més. I llavors ja tens el teu gràfic personalitzat. I aquesta és la potència de fer-te les coses. Que jo li he de passar aquest llistat amb algú, imprimeixo un PDF i li envio, però és que ho podria guardar també dintre de Village i ja li deixo l'usuari que és. És a dir, que si us fixeu, puc fer tot dins de la mateixa línia. I evidentment això amb tablet, eh? Ara ho estem veient amb l'ordinador, però amb la tablet funciona exactíssimament igual. Bueno, recordo el codi i digital, 9 mesos gratis per plans anuals, per empreses de menys de 6 mesos, eh? 2 mesos gratis per tothom, 30% de descompte per tothom. Si algú vol guanyar-se una comissió, aquest 30% de descompte no li feu, perquè llavors no us podré donar la comissió. Dic perquè abans això no estava previst el model aquest de negoci, però que ho sapigueu. I les meves dades? No sé si teniu algun... He anat molt ràpid, però el mateix ho explico en mitja hora. I per si a algú t'interessa en mitja hora de Open, que us doneu d'alta, ho proveu, teniu 15 dies, quan acabeu, si necessiteu més temps o tal, i la meva recomanació és que ho utilitzeu per vosaltres. Quines visites feu vosaltres, quins contactes teniu vosaltres, i comenceu a utilitzar-lo com si fos per vosaltres. Preguntes, dubtes... Si gestionem des d'allí, de tot motiu, que estarem 4 líders, assenyalistes d'aquestes de joc, llavors és per portar la facturació de tots els despatxos, locals que, bueno, sales que tenen lloguedes, maquinari, tot això. Llavors hi ha un problema, que no sé si ho fa el Village. No és molta empresa, no. Cada nit ha de tindre un Village. Cada nit? No, no, dic per nosaltres, és a l'hora de facturar els invents. Sí. Vale? O sigui, nosaltres el que fem són les factures, però al cap del mes, doncs, un mes de lloguer del despatx i a més més lloguer dues hores l'aula de... Sí, ho pots fer, Vale? Però dic, això, fins aquí cap problema. Però l'any següent, si el viverista està 2 anys, se l'incrementa de l'any anterior sí, un 5%. Vale? O sigui, la factura, al final de tot, s'ha verificat, doncs, 5%. L'increment del cada any que està de més, se l'incrementa un 5% doncs, del lloguer de tot. Això es pot fer amb aquest? Serien dos articles o dos productes. El lloguer del primer any i el lloguer del segon any. Sí, vale. I o sigui, el que són increments tarifaris no ho gestionem. Vale.
Perquè ja ens ha demanat gent, ens ha demanat gent de dir, no, jo amb aquest client li cobres un preu, amb aquest altre li cobres amb un increment i amb aquest altre li fas un descompte sobre l'increment. No, no és tan sofisticat. Això ja és un tema vida. No hi ha cap aplicació perquè jo... No, però estem treballant amb una base de dades i l'estem creant. Però és tan senzill com que tu tens un preu de l'any d'aquest any, no? Sí. Aquest any quan cobres? 100. 100 euros. 100. L'any que ve quan seran? Un 5% de 100 euros. 105. Doncs ja dones d'alta. Lloguer de l'any 2014 serà l'article 100. Lloguer de l'any 2016, 105. És un producte diferent. Clar, però llavors la noia, l'administrador que està allí, el canal desplegable li sortiran d'aquell despatx. No, hi ha desplegables aquí. Aquí en la búsqueda de productes, això no ho he explicat, veus? Ara... És una cosa que sempre em trobo, espera, que cansa l'això. Són 5 anys, per exemple, que un vidalista pot estar allí. Després, 5 anys ha de marxar. Clar, aquell despatx l'ha d'entrar 5 vegades amb 5 tarifes diferents. No vols dir? Sí, aquest sistema, aquest, sí. Clar. Clar, perquè aquí tu tot ho has d'aplicar amb un altre despatx. Clar. No, però no, és que el bo que són més gent, perquè tenim, en el cas que tenim 4 despatxos, que són, hi ha 10 despatxos i 4 estan, hi ha, són diferents, el petit, el mitjà, el gran. Doncs clar, tens una... Tens famílies, tens productes, o sigui, aquí jo ara no et puc ajudar perquè no sé, no sé si tens 40 despatxos o en tens 3 o són modulables o fas preus diferents. Però això és la típica pregunta que això el Jordi t'ho contestarà perfecte perquè dirà, no, fes-ho així. Vale. Per què? Perquè ja tenim gent que lloga despatxos. Per exemple, una de les campanyes que vam fer és amb coworkings i ells lloguen despatxos, lloguen impressores, lloguen no sé què. Moltes vegades deien, és que és impossible jo saber qui fa servir la sala. Com que no? Que et firmi un albarà. Un albarà de servei, ostres, no se'ns havia ocorrit. Serveix per dirigir un coworking, perquè el meu punt TIC és un coworking. No? L'únic que no tenim, que és una de les coses que ens han demanat, és la reserva. O sigui, no tenim sistema de reserva. Vale? Ho tenim al roadmap, però no serà per aquest any. Vamos, a bo que ens entri una millorada que no crec que sigui el cas. Començaran a demanar tu que... No, però saps què fem? Li diem a la gent, com ho fas ara? És que saps què passa? Que nosaltres ens trobem que gent que està treballant com si fos segle XVI, ara vol el segle XXIII. Sí. I dic, home, de moment posa't el XXI i després ja... El canvi el fem radicalment. I com fas la gestió de les sales ara? No, doncs faig amb una pissarra, vale. Però quan el tio tingui a reservar la sala, li fas que no m'ho albarà. Ja tens l'albarà aquí dins. I quan li hagis de facturar, tu agafes tots els albarans i és un clic. Però si m'integreu amb el de Google, amb el calendar, les cites les pots associar a un recurs. Farem una aplicació més llavors, potent. Si ho teniu integrat aquí, seria més potent perquè fixa't una cosa, que la sala, vale, però després el projector me demanaràs. Clar, clar, això hauries de poder-ho incloure dins la mateixa cita. Però en Google ja no està. Sí, llavors, claro. Nosaltres, quan fem les coses, pensem en un gestor de recursos. Un recurs sala, recurs projector, recurs ordinador, o imagina't una safata, o imagina't, no sé, 30.000 coses. Llavors, nosaltres ja pensem en eina. És la diferència nostra, que quan fem alguna cosa, per això tardem, perquè pensem en eina, perquè pensa que els nostres clients són multivariats ja, molts casos. I poden ser mil casos, i a vegades tu demanes alguna cosa i dius, jo vull fer això i no ho farem, perquè si no és per eina, no. No, la nostra eina arribarà a un punt que se't quedarà curta, ojalà, perquè vol dir que has crescut molt, però ja sabem que anem a lo que anem. O sigui, aquí la gràcia és, com podem fer la reserva? Amb el paper, amb la pissarra, el que ja estiguis fent servir ara, l'únic que quan el tio vingui per demanar-te les claus li fas firmar amb el barat. I ja tens registrat perfectament qui ha vingut, el temps que ha estat, tot. I per tu són el barans. O sigui, l'únic que has de pensar, hòstia, ara he de fer el barans. No, és vindre aquí, clar. Si tu penses en sistema tradicional, he de fer el barans, he de trucar al gestor, preguntar-li, me donarà un software que vés a saber, hauré de configurar-lo, tal. No, és que ja ho tinc. Aquí compres, li dones a imprimir, firma i ale. Ja està. O li puc enviar per PDF i m'envies un mail dient-me que sí. I el barà es pot fer valorat o no. O sigui, potser a un li cobro una cosa i a l'altre no li cobro una altra. L'únic que és pensar la primera vegada el circuit. És aquest, i per això us ajudem. O sigui, no vulgueu ser vosaltres els experts, que segur que al final aprens, eh? Però, perquè és clar, si ara et vingués algú que té un coworking, dius, home, mira, jo ho faig així, ho pots fer a Village així, però si et ve un fruiter, un pescater, un que té un comerç, un que té una pàgina web, l'altre que no sé què, dius, li passo a Village,
Nosaltres aquí sabem qui truca, sabem què ha demanat, sabem per què truca, o sigui, ho registrem tot nosaltres, o sigui, nosaltres mateixos ja utilitzem Village intensivament, o sigui, jo ja no sé viure sense Village. Però una vegada t'acostumes, és que no fa res que no estigui aquí. O sigui, nosaltres ara estem... Si tu poguessis viure sense Village, me la veniria. Bueno, és el de sempre, les eines són útils fins que el mòbil, quants teníem mòbil fa 5 anys intel·ligent? I ara dius, ostres, sense WhatsApp, què feia abans la gent? I el meu fill petit me diu, com quedàveu abans? Però si no trucàvem per telèfon tampoc, doncs quedàvem en un lloc i ja sabíem que més o menys en aquella hora estàvem tots en aquell lloc. Ja està. I el que no venia, tu et penses que l'anàvem a buscar? No, no hi era Déu. O sigui que, per fer-ho que la tecnologia al final el que et facilita és les coses. Si ja t'acostumes, després és difícil de treure-les. Aquest també és el nostre objectiu, evidentment, perquè la gent que ho prova, el ràtio de sortida és un 1%. O sigui, la gent que ho prova... És veritat que hi ha gent que ho prova i diu, me falta això, me falta l'altre, és veritat. Perquè... Perquè els negocis són molt diferents i... Negocis són diferents, la maduresa del propi que ho demana també, el suport que nosaltres podem donar, ja us dic que no fem formació i hem perdut bastanta gent que potser faria un curs de gestió d'empreses de web i li s'expliquen a l'Scrum, no sé què, no sé quants, però no li han explicat el circuit comercial. I diu, no necessito CRM, no? I això ens hem trobat gent, no, és que no el necessito. I com ho gestiones tal? Ah, doncs és tan fàcil, jo pensava que... O ho faig amb Outlook. Bueno, sí, la gent es busca la vida, no? El que passa és que un té l'Outlook, l'altre té el Google Drive, l'altre ho ha ficat a no sé on, l'altre fa una foto, l'altre... I clar, el que és el gerent diu, quants clients tenim? No ho sabem. Quantes oportunitats s'han presentat? Tampoc ho sabem. No diguis que gestiones alguna cosa. Tens apuntat però no tens gestionat. O vas a algun lloc, això s'ha posat molt de moda, tot ple de post-its. Està molt bé. Quan tornes a anar amb aquesta empresa i tornes a veure els post-its igual, dius, per què ho feu? Si no feu res. O sigui, la gràcia és que els post-its d'aquí passin aquí, no? Si no fas res, no cal tindre cap eina, tampoc, no? Si no tens WhatsApp o no tens amics, per què vols WhatsApp? Sona una mica dur, però... Clar, si no tens amics, per què vull WhatsApp? Si no tinc factures, per què vull un sistema de facturació? Què més? Per això us deia que ho utilitzeu vosaltres, perquè així vosaltres dieu, vinga, jo dono d'altres clients, faig activitats, faig tal, ostres, vull fer una campanya, i ens trucaré i ens direu, escolta, Francesc, vull fer una campanya, com ho faig? Puc fer mailings? No, ara no. Ara t'explicaré que t'ho has d'exportar, passar-ho a mail, si el sistema que utilitzis, i si te venen retornats, ho hauràs d'actualitzar, home. Des d'aquí no hi ha opció d'enviar correus als clients. Ara no. Bé, he vist que estava demanat i que... No, tu pots posar, si un no vol rebre, quan faci l'exportació ja no surt aquest mail. Molt bé. O sigui, jo dic, aquest senyor m'ha dit que no vol rebre mails perquè ja s'ha donat de baixa MailChimp, MailChimp no em deixarà, però imagina't que ho faig des d'un altre sistema, ja no em deixa exportar-lo. Però no és automàtic. Són coses que... No és el que puguis escriure des d'aquí. De fet, mira, m'he deixat una transparència que és cap a on anem, que és per cap a integrar coses. O sigui, integrem això que us havia explicat del sistema de rating, integrarem el tema de mail, integrarem la botiga de Tonxopel, integrarem telefonia, ens integrem amb un banc, o sigui, totes aquestes integracions, algunes són ja i altres seran l'any que ve. Quan dius l'integrar telefonia... Que imagina't que tu estàs aquí i dius... Puguis trucar directament des d'aquí. O truco directament des d'aquí, o jo des del meu mòbil, quan truqui, ja em quedi registrat que he trucat, no cal que entri. Ah, una web per IP o alguna cosa així. Tenim un partner o centraleta, no? Li puc passar la trucada amb algú. Nosaltres no ens dediquem a fer això. Simplement integrarem, doncs, no sé, potser... Sí. Però això no... Per això ho hem tret, perquè la gent diu, no, jo m'espero que surti això. No t'esperis, perquè això valdrà... No ho sabem. No sabem com anirà. I, de fet, és un tercer. O sigui, per exemple, la capa de gestoria que us he dit, si mireu Assist Office, hi ha uns preus. Jo de memòria no me'l sé. Són els que estan aquí. I tu em dius, hi ha alguna oferta per iDigital? S'haurà de negociar, perquè ara mateix no hi ha cap oferta, perquè jo no soc responsable comercial seu. Ara, si tu em dius, no, tinc 25 empreses, cada any se'n donen d'alta i li vull donar aquest servei. Llavors ens assentem amb aquesta gestoria i ells us faran un descompte. O no. Però, diguéssim, que les capes de servei que nosaltres anem afegint segurament serà una cosa com aquesta. En comptes de donar-te un fullet tu sol, te'n donaré un altre, te donaré el d'OpenShopping, te donaré diversos
I el teu usuari dirà, esto sí, esto no, esto sí. Sempre evidentment, amb Village al final, perquè si la gestoria dius, no, però no vull Village, la gestoria dirà, a veure, jo te faig un preu bo perquè sé que les factures de compra les tinc a Village, les de venda les tinc a Village i sé que s'ha apretat una tecla i ja ho tinc. Clar, si tu m'aportes les factures amb una bossa, no sé aquest preu. O sigui que la capa al final, diguéssim, la columna vertebral és Village. Clar. Seria com un mòdul que ja està adaptat perquè treballa superràpid i tal, i si el vols l'agafes i si no, no. Sí. O sigui, segurament l'Open Shopping serà un d'aquests widgets que veieu per aquí que digui exportar a Open Shopping. I tu no veus el que fa i en realitat per darrere envia un fitxer i te genera la botiga. Clar, amb tots els productes que tu tinguis aquí. Amb tots els productes que jo tinc aquí. Ostres, que m'he equivocat i he posat un preu que no era. Però el canvi és aquí, ja se't canvia la web i tal. Per què? Perquè Open Shopping no fa factures. Bueno, fa una cosa una mica híbrida, però a la core és que ja no, clar, ja. Facis a través de Village. Perquè, clar, ells fan la venda. O sigui, tu imagina't que vens impressores, com fan ells per fer la comanda al fabricant? No tenen aquest mòdul. Perquè, clar, venen des d'impressores a... Bueno, ja ho heu vist, només amb els exemples, no? Llavors, jo sí, jo puc fer la comanda automàtica. O sigui, quan a mi jo m'adoni un estoc mínim, ja la comanda m'assura automàtica. I això sí que ho puc fer. Diguéssim que no és incompatible i al revés, per a un emprenedor li dius, tens botiga virtual? No, Open Shopping. Saps que és assequible, que és ràpid, que no, és que jo venc no sé què, no sé quan, si necessito més, vale. El mateix que Village. No, és que jo necessito integrar-me, no sé com deia, és que jo m'he d'integrar-me al Corte Inglés. Quan et passa l'especificació, el Corte Inglés vol un Excel, bueno, amb un format HTML o no sé què, tens el llistat, ho exportes i ja està. És que em volien cobrar 6.000 euros per la integració. Bueno, no sé, pregunta. Si tens 6.000 euros, gasta-te'ls, però... No sé, jo me'ls gastaria en altres coses, sincerament. Bueno, si teniu dubtes del funcionament, voleu el tema del conveni, que ho mirem cas per cas, me contacteu a mi directament. I ja us ho dic, el conveni de col·laboració és molt senzill. O sigui, nosaltres, el que veieu aquí, us oferim a cada un de vosaltres. Necessitem saber qui sou. Si el codi d'ID digital ja us val, perfecte. Si hem de crear un per vosaltres, també el creem. No hi ha cap problema. Si voleu una landing, també. I si voleu fer alguna acció formativa o, no sé, ho parlem. Perquè el que nosaltres pretenem és que sigueu vosaltres els que ho mogueu. Una cosa que us he dit abans, que si hi ha algun emprenedor que... És que jo m'estic mirant tal programa, no intenteu vosaltres buscar la solució, ens truqueu i ens diuen, mira, aquest client diu això, què li puc dir? Nosaltres tenim un comparador de més de 500 programes detectats a tot el món que fan coses similars. I nosaltres en 3 minuts te diem, mira, nosaltres fem això que l'altre no fa. No fem impostos. O sigui, si algun emprenedor ve i diu, i és que jo vull fer els impostos sí o sí, li dius, compra't el compte plus o te'l busques gratis, que n'hi ha. I d'aquí tu importes. I és tecla, tecla. Perquè està integrat, perfecte. La presentació d'avui, això és la... Sí, entenc que us l'enviaran... Perquè des de la web de Puntic la penjaria. L'abans també? Jo entenc que us enviaran les dues. Perquè, bueno, ha marxat, però no sé, com no tenim els vostres mails... No. Però com que des de la funcionalitat hem gestionat les inscripcions i tal. Ho dic perquè a mi no m'han enviat res. Perquè si vosaltres m'envieu un mail, ja estem en contacte directe. A veure, l'acord que tenim amb iDigital és traspassar-vos a vosaltres tota aquesta informació perquè sigueu vosaltres els que formeu, munteu el paquet, assessoreu, us assenteu amb els emprenedors. Vull dir que la feina, vosaltres sabeu la feina que feu. Vull dir, nosaltres ja us dic que és una eina. Segurament de les 30.000 que ja us presenten habitualment, amb un diferencial que és d'aquí i que és molt assequible i molt fàcil de treballar. Doncs res, moltes gràcies i espero rebre molts mails. Moltes gràcies.